Hola, Toni. Segurament aquests últims dies per Badalona us heu fixat que hi ha diferents models de patinets elèctrics i que han arribat ja a la nostra ciutat. Nosaltres hem vingut aquí en una botiga que es diu EcoXtreme per veure per què hi ha hagut aquest auge i quins models tenen. Després també parlarem amb un expert que ens dirà quin tipus de regulació hem de seguir per anar segurs per la nostra ciutat. Per saber-ne una mica més, hem vingut aquí amb en Saïc, que ens explicarà una mica quins models i quin és el perfil de persones que compren aquest patinet elèctric. Saïc, bona tarda. Hola, bona tarda, Marta. A veure, explica'ns, veig aquí que tens molts patinets, sí. Explica'ns quins són els més venuts i per què. Vale, sí, pues tenim aquí diversos models, vale, però els més venuts són, per exemple, com aquest, que és un patinet que pot fer 40 km d'autonomia i porta un seient. I després també tenim aquest model, que és un dels models més flexibles per emportar i tot, doncs també és el més venut. I quin és el tipus de persona que compra un patinet? Quin perfil té? Bueno, ara comencen a comprar una mica de tots els perfils. Famílies, pares que comparteixen el patinet, que compren pel fill, agafa el fill, el pare també, una mica de tot. I vosaltres sou distribuïdors i per on repartiu? Bueno, nosaltres som una empresa que estem aquí ubicada a Badalona des de fa 5 anys i ara ens comencen a entrar clients una mica a tot a nivell d'Europa. Venem a Portugal, a França, però el principal mercat que estem ara posats és a Barcelona, però pel tema de, que estem més a prop, més fàcil per distribuir i per diverses coses. I clar, tu que entens de patinets, per què creus que ara hi ha hagut aquest boom de gent? Perquè ara pel carrer se'n veu molta. Bueno, perquè la gent comença a comparar un patinet elèctric amb la bicicleta, per exemple, doncs un patinet elèctric pots anar sense pedalejar, sense res, directament, i a més les bateries s'han hagut de modernitzar bastant i la gent doncs comença a comparar els preus que et pot costar un tiquet del metro, per exemple, i comprant un scooter d'aquests. Però dius, inverteixo uns diners en un scooter que pot fer tranquil·lament a l'any 5.000 km i el que és el gasto d'electricitat pues, et surt més a compte comprar un scooter elèctric. Ah, Saïc, si et sembla, m'ho has venut molt bé. No sé si en tindries algun per mi. Bueno, tenim aquí un preparat, el que més venem i el que més té força i tot, que pots provar si vols, Marta. Aquí te l'hem preparat i quan vulguis el pots provar si vols. Perfecte, el provaré, a veure què tal és. Et deixo el micro a tu. Vale, gràcies. Roger, què tal? I tu? Mira, et vinc aquí amb un patinet elèctric, me l'acabo de comprar i necessito que m'expliquis una mica per on puc anar de Badalona, per on no puc anar, si he d'anar amb casc, si he d'anar sense. En principi la normativa és una mica, és un sistema de mobilitat molt nous i el que fa és que ens hagin agafat a tots una mica per sorpresa. Estan tenint molt bona acollida, però és cert que no queda, en principi a Badalona el que hauríem d'aplicar és el reglament de circulació, el que preveu és que hem d'actuar com una bicicleta. Per tant, en general, les voreres estretes no s'hi pot anar, hauríem d'anar per les calçades, o sigui, voreres estretes vol dir quan hi ha menys de 3 metres lliures i per tant hauríem de compartir espai amb els cotxes, i quan hi ha carril bici doncs es pot anar pel carril bici. En zones de vianants s'hauria d'anar amb una velocitat adequada per no molestar-los i no posar-los en perill. I una mica és això, que és evident que cal evolucionar una mica la normativa perquè hi ha moltes casuístiques i hi ha molta diversitat a nivell de potència d'aquestes eines. N'hi ha des de patinets superlleugers, com el que t'has comprat, fins a gairebé a motos molt aparatoses però que estan vestides com a patinet elèctric o vehicle elèctric i per tant sense matricular, i el que això ho posa una mica en entredit és la normativa actual i fins a quin punt el regular o el com regular servirà per el que passi d'aquí 2 mesos, perquè el sector canvia a un ritme vertiginós. Clar, jo ara amb aquest patinet he pogut comprovar que agafen velocitats bastant elevades.
No sé si per la vorera jo podria anar amb aquest patinet a més de 30 km per hora, que crec que fins i tot arriba a més velocitat aquest patinet. Sí, exacte, pot ser. De fet, hi ha algun vehicle d'aquests que fins i tot és això, que pot superar perfectament i molt fàcilment els 50 km per hora. Llavors, aquí es presenta el dilema de si per treure o si per portar un ciclomotor que és de benzina necessita un carnet des dels 14 anys o el carnet de conduir, perquè en aquest tipus de vehicles no et demanen absolutament cap carnet i pots actuar, diguem-ne, com a vianant, quan t'interessa actuar com a vianant, pots actuar com a ciclista quan has de circular com a ciclista o com a cotxe per la calçada, i per tant és una mica aquest els dilemes. Pots anar per la vorera, doncs segurament has de saber-te controlar, aquí li dones la capacitat d'acceleració és brutal i al final el comportament dels vianants és molt poc previsible, per tant ens posem també en un... no només el fet de si tu controles la mateixa eina, que està clar i demostrat doncs, que individualment segurament la gent l'agafa pràcticament sense tenir experiència en haver anat amb bicicleta i tal, és un sistema molt nou, però també és cert que fins i tot es generen altres problemes com els grups de patinets, no? Que encara fa més complicat el fet de... O sigui, hi ha gent que va en grups i que per tant encara causen més molèsties als vianants una mica tot això, el que vol dir que segurament s'ha de regular perquè tothom es senti còmode al final en la via pública que compartim entre tots. Perfecte, Roger, doncs això crec que m'ha quedat una mica més clar i seguirem pendents de veure si arriba una regulació per Badalona. Jo m'agafo el meu patinet, que he fet aquesta compra i ara la penso amortitzar, i me'n vaig a gaudir de Badalona i dels seus passatges per on sí que puc anar amb el patinet.